Això és el que fem normalment amb cada llibre que alliberem. Tenim dues enganxines, una que va aquesta, que va a l'exterior, que la posem a la coberta del llibre, que té un missatge ben clar. No estic perdut, estic alliberat. Amb aquest lema al Book Crossing, l'intercanvi de llibres al carrer té ara una nova forma. Els impulsors de l'any Cerdà han volgut adaptar aquest particular sistema de compartir llibres a la commemoració del 150è aniversari del Pla de Remodelació de Barcelona. L'objectiu és aconseguir donar a conèixer l'obra de l'arquitecte entre els ciutadans. La idea era crear una activitat que portés a la gent a veure l'obra de Cerdà. Fins ara l'any Cerdà s'han fet moltes exposicions, que el que fan és portar la gent als museus, però volíem crear una activitat que funcionés de la manera contrària, que portés a la gent a veure l'obra de Cerdà, que per una vegada no està al museu, sinó que està al carrer, a la ciutat. Durant les properes 6 setmanes, els usuaris trobaran fins a 150 llibres amagats en parcs, al carrer o sobretot en interiors d'illa, l'element més característic de Cerdà. Els lectors es podran endur els exemplars relacionats amb la ciutat de Barcelona i, un cop acabat, tornar-lo a deixar en un altre lloc. Les experiències es poden compartir a través del web, on també es poden deixar les pistes perquè el proper usuari pugui trobar el llibre.